Alacants, té l'espai Remolà Filipines i hem organitzat visites guiades perquè la gent descobreixi aquest magnífic paratge que és l'humitat tercer més important de Catalunya. Aquestes jornades aprofitem per posar en valor aquesta gran zona natural i sobretot per donar-la a conèixer a la nostra ciutadania i a tot l'entorn del Baix Llobregat i sobretot de Barcelona, perquè és veritat que tenim una joia molt a tocar de Barcelona i que molta de la part de la ciutadania disfrutaria molt visitant-la i gaudint dels espais naturals i de tota la gran varietat d'espècies que el conformen. Podem veure espècies molt diferents si la visitem a la primavera o la visitem a la tardor. És molt important que la ciutadania s'acosti en diferents èpoques de l'any perquè veurà espècies diferents. I a mi el que més m'agrada és veure aquí darrere que tenim la Ricarda i una mica més allà podem veure els cavalls pasturar, podem veure tortugues, podem veure en el colbert i podem veure una gran varietat d'aus, tan grans com petites.